De 7 minuts per les 7 de l'hora baixa, en aquesta part final dels 100 dies d'avui, volem saludar aquí a l'esquerra Josep Salmerón, com estàs? Benvingut. Vanessa Sánchez, benvinguda, molt d'anys. Veniu molt conjuntats. Mireu-vos, quina cosa més maca. Oye, quedamos boníssimos. Sí, una preciositat. Ja veureu, quan passin de molt dels estampats. Bueno, aquí a la dreta saludam una Roser Amics. Com estàs, Roser? Jo no venc estampada, però venc igual de contenta. Cert. Lídia Nicolau, com estàs? Benvinguda. Heu entrat bé l'any, tot correcte, no vos queixeu de res, tot bé? Tot és bé, mal de El millor. Tomàs Camps, benvingut. Gràcies, bones tardes. Ara d'aquí una estona parlarem dels cants, precisament que van passar malament ara per Nadal, i també de qüestions d'adopcions i de venda d'animals, perquè hi ha bones notícies en aquest sentit. Però, primer... Existen muchísimas fórmulas, pero normalmente damos o benzodiazepinas, el típico alprazolam, que la gente conoce, ¿no? El diazepam. M'estic assustant. Què és això de drogar en escocès? No se droguen. Només s'utilitzen quan tens una fòbia que és que no te deixa tenir una vida normal. Tenir una fòbia d'aquest tipus que pot posar en risc la teva vida perquè te tires d'un 5è pis, jo crec que val molt la pena, perquè és un fàrmac que té una funció. No és una cosa que s'hagi de fer d'automedicació. Això mai. Això no s'ha de fer mai. És a dir, mai se n'ha d'anar... No entenc, i m'estava quedant de mira aquí le damos pastillita. No, pero bueno, hay animales que lo pasan muy mal. Molt mal. Clar, el que s'ha de fer és anar al Manescal... Y de verdad, mallorquina, dije, ¿qué es esto? ¿Sabes? O sea, que enhorabuena. Es un reto conseguido. Sí, hi ha una cosa més, que jo, quan he vist que hi havia aquest empoderament de ser-me dones mallorquines, els he preguntat a Meli Cotó si era idea seva, i m'han dit que no, que m'han dit tot és idea d'en Pau i que és un crac. Bueno, això Socs com el bou en elles. Hombre, no, jo quan vaig proposar-li el guió a Meli Cotó, tenia clar dues coses. Per començar, que s'havia de ressaltar aquesta identitat mallorquina de la que parlàvem ara, i la segona era ressaltar tots els ideals de Meli Cotó. Bueno, companys, no queda més temps. Pau, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres i enhorabona. Lídia, Roser, Josep, Vanessa, gràcies a tots per estar un dia més amb nosaltres aquí. Ara és el moment